Avui, 23 de maig de l'any del Senyor 1068, malalta i de nou prostrada en el llit, veient la mort com se m'atansa, em disposo a fer testament per tal que els meus béns siguin distribuïts de manera justa i facin honor a tot allò que he respectat en vida. En aquest castell de Llordà vull alçar-me del llit per última vegada i albirar la plana fèrtil que s'estén fins a tocar les faldes de la serra del Montsec. El meu pensament vola com un ocell fins a la vall d'Àger, l'estimada vall d'Àger, on vaig vessar tant esforç per assegurar l'assentament de la població cristiana. I el pensament n'avisa els masos, monestirs, ermites i castells. I em tornen al cap pels nostres preciosos jocs d'escacs, de la mateixa manera que no demanava permís al meu espòs, Arnau Mir de Tost, per moure les peces, de manera semblant he actuat al llarg de la meva vida. Sé que acomplirà quan jo falti tots els desitjos que expressaré en el dit document, tal com en vida respectar les meves decisions. Marit i muller hem sumat els nostres esforços en l'expansió del món cristià, arrabassant cada vegada més terres als sarraïns. Tots temps l'acompanyaven les seves conquestes per les conques del riu Segre i les conques dels rius Noguera, fins que el 1048 prenguérem la vall d'Àger al poble musulmà. Després d'una lluita de més de 10 anys, hi vam construir l'església de Sant Pere d'Àger, damunt les cendres d'una mesquita. Prego que sigui continuada la tasca repobladora en la qual he posat tant afany. De Tos fins a Àger i Camarasa, el meu senyor i jo no només hem tingut rendes i beneficis de tots els termes castrals i de les parròquies, i hem disposat de recursos per adquirir nous castells, reconstruir-ne d'altres i edificar esglésies, hospitals i monestirs. I també hem propiciat l'establiment del poble senzill en el territori, mitjançant les cartes de poblament i de franqueses que els atorgaven drets i privilegis, i oferint-los protecció. En les nostres terres, la pagesia ha tingut cura dels ramats, ha conreat la terra i ha explotat els recursos dels boscos. Pujols i cavalleria, feltres i botons, arams i bufadors, són paraules de la llengua que fem servir en el nostre dia a dia. Encara que clergues i noblesa sabem llegir i escriure en llatí, tenim un parlar propi que es va escampant a mesura que s'eixampla el nostre territori. Les conquestes del meu espòs Arnau Mir de Tost, més enllà del Montsec i en nom del comte d'Urgell, no només han portat la nostra fe a la vall d'Àger, sinó que també els nostres costums, la nostra llei i la nostra llengua. Camperoles que tornen fèrtils els erms, brodadores i pintores d'anomenada, dones valentes que s'estableixen en terres de frontera, senyores que dominen castells, comtesses que governen, abadesses que regeixen monestirs. No puc saber com seran els temps que vindran, però la societat del meu segle ha valorat el paper de les dones. A l'empara de la llei heretada dels visigots, tant fills com filles tenen dret a l'herència dels pares. L'espòs ofereix dot i esponsalícia a la muller i la vídua és usufructuària tant dels béns com dels honors del seu senyor. He conegut grans dames molt respectades per la seva tasca, com Ermengarda de Vallespí, la comtessa Llúcia del Pallars Sobirà,
Les mateixes comtesses de Barcelona, Ermessenda de Carcassona i Almodis de la Marca, Guinedilda, repobladora de Cervera. I jo mateixa, malgrat no ostentar cap títol nobiliari, m'he sentit respectada i honorada com a dama de la noblesa que sóc i que governa tantes terres i castells. Ara, a punt d'apagar-se el ble de vida que em queda, faig inventari de les meves riqueses i estableixo els destinataris del meu llegat. He administrat tots els béns que el meu espòs m'atorgà el dia de les nostres esposalles i aquells dels quals jo ja disposava, i tots els que hem aconseguit arran de les conquestes, de manera que fossin creixents i productius. Em complau recordar les comunitats canòniques que he fundat i han contribuït a l'ordenació i l'explotació dels nous territoris conquerits. A Àger, Mur, Montmagastre. Per lloança del Senyor, he afavorit l'assentament de la població cristiana a l'empara d'aquestes construccions. I així, he afavorit també que la terra fos fructífera. M'ha arribat l'hora. Sé que la mort ha entrat al món per la malícia del diable. Déu no troba cap gust a destruir els qui viuen. Ho ha creat tot perquè existeixi, i els justos seran immortals. Així està escrita la veritat en el llibre de la saviesa de Salomó. M'he format en el coneixement i la lectura de les sagrades escriptures i aquesta és la meva fe. Arribada al final del camí, prego al Senyor que em tingui en compte les meves ànsies d'evitar la guerra entre els comtats i com he fet ús de la paraula entre uns i altres, tot propiciant els pactes. I a ell dedico, a més de la fundació d'esglésies, hospitals i monestirs, la meva tasca constructora i reparadora de camins i ponts que ha facilitat el trànsit de la població cristiana en les terres conquerides. Pel valor que sempre he donat a paraula i escriptura, i com en el cas dels molts documents que he signat en vida, encara que avui em tremoli tant el pols, signaré aquest testament amb la meva pròpia mà.